La plataforma antiautopista ha fet una darrera crida als partits que governen el Consell de Mallorca per rectificar el projecte de l'autopista Llucmajor-Campos, les obres de la qual comencen dilluns. Els integrants de la plataforma han presentat avui el treball de documentació d'imatges aèries del traçat i l'entorn de la futura autopista. Asseguren que el projecte està envoltat d'obscurantisme i que afectarà més de 52 hectàrees, més de 50 construccions i farà malbé l'entorn de l'autopista. Han assegurat que faran el que calgui per aturar un projecte que, venint del pacte, els ha decebut. Aquest pacte, el pacte de Miquel Ensenyat, en Jesús Jurado i en Mercedes Garrido, ha estat pitjor que l'equip de govern de la Maria Salom. I a l'altura, diguem, del Consell que va presidir Maria Antònia Munà. Per tant, demanem que si de veres volen el suport de les seves bases, si de veres volen el suport dels moviments socials ecologistes, que són els que els van posar allà on són ara, aturin aquest projecte, hi som atents, mos sent tots i parlem.